Sí. Sí? Quina alçada tens, tu ara? Fotrà una cosa, 1736. Quina alçada tens tu, senyor capità? No ho sé, diu que ens faltarà una cosa. Bueno, per on hem d'anar? On hem d'anar? El trac el tenim volat, no? Que volen tirar de casa. El trac el tenim aquí i hem de donar la volta cap a la muntanya i cap a l'esquerra. I al fons de la vall hi ha el llac de la... No? Pregunto si són això rodó. Oh, rodó. Tinc de dedicar a fer gerra, ja ho veig. Doncs allà em vaig tenir de quedar amb un company perquè no volia... La pica, va passar l'helicòpter de bomberos a sota. La pica? Sí. La pica. Oita que es veu bé tu ara. Oita que hi toca el sol tu. Ui. No pot ser? Espera que em sembla que els veig. Vols dir? Hi ha un grup de gent ho veus, al capdavall de la tartera, que sembla bueno, que s'eixampla. Si estigués gaire calmat, en algun lloc, hi deu ser l'entrada d'aigua d'aquí, no? També és una bona opció, si vols anar al Carlit, venir a dormir aquí. Jo en anglès sé